que ella tenia de bon començament. Els llibres no formen part del retrat. Quin retrat? El retrat del que estàs parlant, el retrat de la felicitat. Ah, què? És curiós que una mascota cridi el seu nen. Has dit que una mascota crida el seu nen. Creus que no sé el que dic? No discutirem. No discutirem perquè dic que un nen cridi a la seva mascota. És curiós que un nen cridi a la seva Llavors, mascota. Llavors, tu estàs dient que ella encara segueix allà. Encara un. Té tocat el té. Hora d'aixecar-se. Hora d'aixecar-se.